Avui el 47% dels municipis de Catalunya no tenen un caixer automàtic, el 47%. I el mercat tendeix a abandonar aquests segments de la societat i dels territoris que no generen els beneficis que esperen. I l'exclusió financera en aquests moments està incidint en la vulnerabilitat per raons d'edat, de formació o senzillament per falta d'equitat territorial. No fem res, veurem com d'aquí uns anys la totalitat de tots els municipis de menys de 2.000 habitants, 2/3 dels municipis de Catalunya, no disposaran d'accés a un caixer automàtic. El despoblament respon a molts de factors. També respon a la manca de serveis com els que avui estem parlant. I cal donar-li una resposta des de la perspectiva que estem davant d'un servei essencial i, per tant, ha de tenir unes condicions i unes prestacions de caràcter obligatòries. En primer lloc, la garantia d'accés als serveis financers no es pot deixar en mans de les pròpies entitats financeres. En segon lloc, cal intervenir des de les administracions públiques considerant els serveis bancaris com a serveis essencials. I, finalment, cal exigir que els costos siguin assumits per les pròpies entitats financeres.